avui amb la Laura Rossell. I de forma gens perversa, ens ho hem passat molt bé, tot tenint una conversa. El garrotín, el garrotín. Sabatet, que t'hem vist que arribaves corrents amb el cotxe, venies de veure el teu germà. De veure el meu germà a la residència, sí, aquí a Can Ruti, que la veritat és que amb tot el tema de la Covid, no, els protocols han sigut molt, molt restrictius per protegir, no, per protegir, hem fet una bona protecció de la salut, però alhora ha sigut molt dur a nivell de la relació, no, el contacte, no, el contacte efectiu i ara ens permeten una visita setmanal. De fet, ara ha estat en quarantena, no és la paraula. Aïllat, ha estat aïllat perquè justament el vaig portar a casa durant un mes, així que ens ho van deixar fer. I ha estat, el fet d'estar tot el mes aquí amb nosaltres, quan ha tornat a la residència ha hagut d'estar aïllat. I avui justament ja li havíem fet la prova, havia donat negatiu i ja era possible anar-lo a visitar sense poder-lo tocar. És un protocol molt estricte, estem a 2 metres de distància, només el podem veure i parlar-li, però no tenir contacte directe. Per tant, tu ets germana cuidadora, ets parella, ets mare, ets àvia. Soc àvia, sí, justament ara fa molt poquet, divendres va néixer, la meva filla va tenir la segona criatura, i sí, sí, molt, és... Impressiona molt, eh? Per mi és com un missatge, no? De vida a la vida, no? De moments tan durs com els que estem vivint, no? Aquesta esperança, no? Que porta també acompanyar la vida i acompanyar-la bé. En aquest tenir cura dels altres, tu com tens cura de tu mateixa? Què et fa sentir bé, què et fa desconnectar, on és el teu refugi? Doncs mira, caminar. Caminar és una cosa que em va molt bé, eh? Cantar. Cantes? Ah, sí? Aquí a casa molt, cantes? M'agrada molt cantar, sí. I què cantes? Sí. Bueno, jo sempre m'agrada molt la cançó d'autor, no? Els cantautors, jo estic nodrida de cançó de protesta, no? Soc dels 60, o sigui que m'ajuda a desconnectar també a escriure, escric, llegir, i la cultura en general, no? La cultura en tots els seus registres, la popular especialment, conèixer, no, què fan les societats, m'agrada. Mm. I participar, he sigut castellera, jugo a bitlles catalanes, no, aquestes coses. Yeah. Qui és la noia del camió? Doncs mira, és, ara segurament, si fos ara, segurament seríem, no sé si seríem una pime o uns autònoms, no ho sé, no? Perquè... que la meva família, no, es dedicaven a una activitat econòmica molt peculiar, però autogestionada per la família, que era una fundició de seu. I com totes, com passa ara, crec que també està passant, no, amb la gent que és autònoma i amb la que té petits negocis, que per sostenir-ho, doncs moltes vegades tota la família hi ha de col·laborar, no? I, per tant, jo, amb tots els meus germans, amb tots els meus cosins, doncs ajudar a la família en aquest negoci, doncs, era normal. Era gairebé, de vegades era com venies d'escola i quan havies acabat els deures, com que la teníem aquí, a darrere del pati de casa, doncs anàvem a col·laborar. Jo em vaig criar, diguem, amb aquest compromís amb això, no? I la veritat és que, bueno, quan vaig fer els 18 anys, jo, que a més sempre he sigut d'anar en bicicleta, no tenia ni ganes d'aprendre a conduir un cotxe, però sí que em feia il·lusió aprendre a conduir el camió, perquè li veia una utilitat, no? O sigui, he desenvolupat com per transportar-me, ja tinc la bicicleta i el transport públic, però per treballar es feia falta el camió, no? I bé, justament va ser en la crisi, no? La crisi de mitjans dels 70, als 80, no? Molt, molt forta.
i el suport a, no, l'ajudar a la família en aquest negoci que finalment va acabar tancant, doncs va ser molt important. I jo compaginava, treballava, no, el meu horari laboral, a la nit estudiava, i de més a més, no, els caps de setmana, els períodes de vacances i molts migdies, agafava el camió per donar un cop de mà al meu pare, no? I clar, en aquella època doncs era bastant novedós, no? No hi havia... Primera, que el negoci, aquesta feina, aquest ofici del meu pare i de la meva família, era un ofici molt poc delicat, diríem, eh? Entràvem a escorxadors, a càmeres de carnisseries, no? Era un ofici brut, que fa pudor, feia molta pudor quan volia, i per tant, i era de força, no? Havies d'arrossegar sacs, carretons, no? I això, diguem que pels esquemes patriarcals sembla que una dona no hi encaixava, no? Jo era jove i amb el camió, no? I cridava una mica, cridava l'atenció. I després de la política, què hi haurà en la vida de Dolors Sabater? Bé, jo crec que la política l'he fet tota la vida, no? I aquesta la seguiré fent. L'he fet tota la vida des dels moviments socials, l'associacionisme, l'activisme, i fins i tot des de les posicions personals, perquè quan compres estàs fent política, perquè estàs fent un tipus de consum, no? Quan decideixes ser més de reutilitzar i de recuperar que no, i de reciclar que no del consumisme, doncs estàs fent política, no? Com et relaciones amb el territori, com et relaciones amb la cultura, tot això és política. Aquesta jo la seguiré fent sempre, no? Doncs moltes gràcies, Dolors. Sí, a vosaltres.